Quan li proposarem a Toni anar de candidat per a l'alcaldia perquè ens pareix un perfil perfecte, és una persona d'esquerres, és una persona honrada, és una persona compromesa. Quan me demanaren ser candidat de l'alcaldia de Fortaleny, jo vaig ficar dues propostes damunt la taula. La primera, i molt important, va ser que Juani estigués de segon al meu costat. La primera era que l'acompanyara, però encantat li vaig dir que sí. Perquè sabem Juani qui és en el poble, el mèrit que ha fet en el poble, la gestió que ha fet, i perquè són 8 anys dins de l'alcaldia, jo entre de nou, no he sigut mai regidor, i aleshores necessitava eixa ajuda. I evidentment no em vaig poder negar, perquè sabeu que jo visc per Fortaleny, vull dir, és el meu poble, és el que duc en la sang, i no podia dir que no, perquè a més hem patit una pandèmia, a més de la pandèmia jo he patit una malaltia i he estat quasi 2 anys entre les dues coses fora de xoc i se m'han quedat moltes coses per fer, coses superinteressants que són molt bones per a la gent del nostre poble, i crec que puc aportar aquest grau d'experiència, d'estar dins d'un ajuntament durant 8 anys, conèixer un poc l'administració i un poc la Diputació, la Conselleria, i com va tot, i crec que el meu paper ara és important, per almenys per donar-los una espenta a aquest equip que comença ara amb tanta il·lusió. I la segona condició que vaig demanar va ser tindre jo la llista que jo volgués. Jo me vaig fer una llista de gent molt preparada, encara que no foren del partit, que fora gent independent. I després ell volia triar-se la seva pròpia llista en gent de la seva confiança, en gent que sumara independentment dels pensaments que puguen tindre en quant a política. Simplement gent que estiguera compromesa amb Fortaleny i que volguera fer de Fortaleny un lloc perfecte per a viure. Aleshores ell ens va proposar la seva llista, nosaltres ens pareixia perfecte perquè així en Fortaleny ens coneguem tots i sabem com treballem, vull dir jo. Per exemple, Pau Bou, que Pau Bou és arquitecte, entonces ell s'ha preparat, el tema d'obres el durà perfectament, és la seva professió. Conec a Pau, Pau ha sigut el meu regidor en la sombra, ell ho sap que jo sempre he volgut que vinguin amb mi. A mi m'ha ajudat moltíssim en coses d'urbanisme i coses que jo no entenia. Me van tocar primer Toni i després Juan i l'alcaldessa per a formar part del projecte de ser regidor, i la veritat és que me va fer il·lusió perquè sobretot em van transmetre que no volien que fos la típica candidatura de partit, volien cridar a gent externa del partit i que foren per poder fer el millor equip. Per exemple, Lucas també. Lucas ha estat 8 anys dirigint la banda de música Santa Cecília de Fortaleny. Lluc Tur és una persona que som quintos, hem crescut junts, ens hem criat junts, i és una persona superresponsable, sols hi ha que mirar on va dur ella la banda mentre va estar de director de la Societat Musical Santa Cecília de Fortaleny. Jo he proposat a Toni i a la resta de l'equip encarregar-me de la regidoria de Cultura, ja que jo he estat durant 8 anys en la Societat Musical Santa Cecília precedint-la. Me van comentar al poc de temps, jo m'ho vaig estar pensant, i al poc de temps me va contestar que Lucas Tur, que és molt amic meu, havia dit que sí, i va ser el que va acabar de convèncer-me de que seria un equip potent per poder tirar endavant tots els temes de l'Ajuntament, i me va fer molt de comboi, molta il·lusió, i sí, vaig dir que sí, vaig tirar endavant. Lucía Grau. Lucía és una persona que des de joveneta, jo no recordo un PSOE sense Lucía Grau, sense la família de Lucía Grau, supercompromesa. Està en el Consell Escolar i també és una persona que de cara a la gent i per decidir algunes coses té molta mà esquerra. Aleshores és gent, per mi, molt vàlida. A veure, jo crec que les coses se tenen que solucionar sempre escoltant a la gent i no fent gran el que no pot ser tan gran, una cosa xicoteta. N'hi ha que saber-ho gestionar i buscar sempre una solució des de dins sense escandalitzar. Ells me van dir que de cas d'entrar en l'Ajuntament, que m'encarregara dels temes de les obres públiques, de l'urbanisme, per la meva professió, i que ja tinc molts anys d'experiència, i la veritat és que me fa il·lusió, perquè per diverses coses, sobretot la primera és perquè està pendent d'aprovar-se un Pla General d'Ordenació Urbana. Aquesta és la norma més important que pot aprovar un ajuntament mai, perquè és la manera d'ordenar-se urbanísticament
per als propers 100 anys. Això, aquesta petjada queda ahí per a sempre. I ara és el moment d'aprovar-se, de decidir-se els amples de carrer, les alçades de les cases, l'ample de vorera per a poder seguir fent vida de carrer. Totes aquestes coses en arquitectura i en urbanisme es decideixen ara i afecten a les persones les properes dècades i segles també, perquè l'urbanisme d'un poble afecta per a sempre. Crec que som un poble menut i no tenim moltes coses en les que entretindre-nos i el tema de la cultura és molt important per poder oferir alguna cosa a la gent com a entreteniment. I crec que n'hi ha que multiplicar, augmentar considerablement l'oferta en aquest aspecte. I és un repte molt important fer el millor pla general d'ordenació urbana i fer-lo amb criteris de sostenibilitat, amb sentit comú, de racionalitat, que donar-li més importància als vianants que als cotxes, per exemple, que als carrers pugui haver arbres. Tot això es decideix ara. Urbanísticament, l'altra cosa que per a mi és clau, que s'ha de fer de seguida, no pot esperar més, és fer tant la Ronda Nord com la Ronda Sud. La Ronda Nord i la Ronda Sud són les que desaullaran de cotxes tot el centre urbà i se podrà dedicar els carrers del centre més als vianants, als peatons i els externs per a aparcaments i per a plegar a tots els llocs d'una manera més racional. Ser alcalde, jo sé que és una responsabilitat molt gran per a mi. El procés per realitzar el programa electoral que hem preparat ha sigut bastant llarg. Aleshores hem estat des del mes de gener elaborant un programa seriós. Pràcticament des que Toni ens va proposar unir-nos al programa. Sense pardaleig en el cap, debatint cada proposta entre tots, fent moltes reunions. Hem estat treballant contínuament pensant en idees que realment es poden materialitzar. No hem estat pensant en frases que puguen convèncer a ningú, en tòpics que solen introduir-se en programes, sinó que hem pensat detalladament qualsevol matèria del poble que necessita i hem estudiat si era algo factible. En l'ajuda de membres que estan actualment en l'Ajuntament, saber si econòmicament es podien dur a terme i quin plaç necessitaríem també. Per a que siga un programa creïble i que nosaltres puguem fer. El més important és que se puga fer. Una de les propostes que portem al programa és el Festival Tramús. El Tramús Festival, que ho tirarem endavant, perquè és una cosa fàcil, jo m'ho veig fet, perquè es va fer en 2022, jo vaig veure com es va realitzar, com es va executar. Una sèrie de concerts a l'avinguda o a la porta dels diferents bars del poble, amb la col·laboració dels quals comptaríem, i en la que podríem omplir les vesprades dels diumenges. Aquest any passat, el 2022, ja s'ha fet d'una forma no oficial i ha tingut molt bona acollida. I donen moltíssima vida els diumenges d'estiu. Una volta tanquen la piscina, ixes i tens un concert fins a l'hora de sopar a la porta d'un bar, que els bars poden ser col·laboradors d'aquestes coses i també és una injecció econòmica per al bar, però sobretot és una injecció de cultura i de vida per a tots. I pensem que és una manera de tindre una programació de concerts musicals durant tot l'estiu, que pugui fer que la gent isca al carrer i tinga aquest entreteniment. Aquest concert estaria organitzat, a part de l'Ajuntament, per una persona externa, coneixedora del tema, que seria el seu director. A veure, jo crec que ser d'esquerres avui en dia no és ser sols lluitar per al treballador. Decidir el que ell vulgui. Amar a qui vulgui, a les persones que vulguin, casar-se en qui vulguin. Que ens puguem estimar uns a altres, que ens puguem xitar en qui vulguem, que puguem ajudar els immigrants que tenen el mateix dret que nosaltres a viure en una societat igualitària i que siga bona per a tots. I això crec que és l'avantatge de viure avui en una societat que avança i conforme avança la societat tenim que avançar nosaltres. A veure, jo ho he viscut sempre, m'abuelo, m'abuela, sempre han sigut persones d'esquerres que m'han inculcat que les persones ens tenen que ajudar unes a altres i que entre tots se fan les coses. Això és el que m'han inculcat de sempre i que sempre n'hi ha que ajudar sempre al que no té i al que no està afavorit.
Per ser la primera alcaldessa de Fortaleny, que ja me sento orgullosa per això, també quan mire arrere, això tindrà una doble vessant, perquè hem tingut moments molt durs, però hem tingut moments molt dolços. Jo estic encantada en la rehabilitació del pont de ferro, crec que és algo que necessitàvem, que ens identificava i havíem perdut. Estic supercontenta d'haver tret el carril ciclopeatonal i la passarel·la de Sueca a Fortaleny, que això ha sigut cosa del nostre equip de govern, que s'ha treballat moltíssim perquè fos una realitat. Em sentiré orgullosa si arribem a tenir el col·legi nou, que és una promesa que ens ha fet la consellera, ho tenim gravat, i sabem que serà una realitat molt pronta, i nosaltres i els nostres xiquets van estar orgullosíssims d'això. Jo poder dir el dia de els meus nets, l'abuela va estar així treballant per a que aquesta escola fos una realitat, per a mi serà un orgull sempre, i evidentment de poder haver atès el personal com una més, no? Vull dir, poder assentar-me i atendre a uns i altres sense importar-me d'on vingueren, sinó... Jo sempre he volgut fer poble del meu poble i família de la meva gent, i jo crec que ho he aconseguit i me'n vaig molt, molt contenta i estic molt orgullosa de la feina que hem fet. Som la cançó que mai s'acaba, som el combat contra l'oblit, som la paraula silenciada, som la revolta en un sol crit, som l'espurna que encén la flama, som la lluita que hem compartit, som la pedra en la barricada, som el poble per construir. I quan la nit ens ve a buscar, som tot un món per estimar, som una història per guanyar, tot un futur